¿En qué consiste? Avui comencem el programa amb aquest producte. Pues el secreto del Magnet System consiste en que no es un imán. Es un equipo magnético desarrollado con un sistema multipolar. Está claríssim. Y este plano, más o menos, de estos 7 centímetros. A las primeras llamadas, ¿qué van a recibir, don Ramiro? Pues les vamos a regalar este equipo, que es el Magnet System personal, que está valorado en 9.200 pesetas, que todavía no se vende en España, que es un equipo alguna cosa será. Moderno, que se puede llevar a la oficina, al campo, a cualquier sitio, que hace exactamente igual que este, pero en lo que es un vaso. Basta que coloquemos el vaso con agua, con zumos, con café, con infusiones, aquello que no puede pasar por la tubería, lo dejamos en el vaso. Després de magnetitzar l'aigua, comencem. Activado magnéticamente. L'operació de trasllat i la instal·lació del mobiliari de la nova Biblioteca Central de Terrassa ha començat aquest matí i es perllongarà fins d'aquí un mes aproximadament. La posada en marxa de la Biblioteca Central situada al Passeig de les Lletres suposa el tancament de la Biblioteca Soler i Palet, un tancament que s'ha fet de manera progressiva i que finalitzarà el pròxim dia 2 de març. La Soler i Palet va tancar el passat 9 de febrer el servei de consulta i préstec de la sala infantil. Ai, la Soler i Palet, quins records. Consulta del fons de la hemeroteca local. La popular tenista barcelonina Arantxa Sánchez Vicario ha fet entrega aquest migdia dels premis de la 17a edició de l'Interclubs Dames, que ella mateixa ha patrocinat per segon any consecutiu, elevant la competició a la categoria de màsters, que enguany s'ha adjudicat el tenis Barcelona en vèncer la final al RACE de Madrid. Els guardons els han lliurat en el decurs d'un dinar a l'hotel Princesa Sofia, un dinar organitzat pel Club Agara, que és l'entitat que ha acollit la fase final a les pistes de terra batuda. La promotora local Invipsa ha començat les obres de remodelació del gran casino del carrer Fontvella. Concretament, s'estan realitzant el sanejament i la reforma d'estructures per preparar l'edifici pels seus futurs usos. El gran casino data de principis de segle i és obra de l'arquitecte Lluís Monconill. Aquestes obres podrien estar acabades abans de final d'any, tot i que els promotors de l'edifici no han decidit encara quin tipus d'empresa s'hi podria instal·lar definitivament i, per tant, el gran casino podria continuar tancat fins al 1999. Soc la Frica Pallero, jo vaig començar a treballar a TVT després d'acabar els meus estudis universitaris. Això crec que, si no m'equivoco, era l'any 98. Si vaig acabar un divendres, el dilluns ja estava a les instal·lacions de Televisió de Terrassa i de seguida em van comentar que sí, que podia començar a treballar. Hola, molt bona nit. El passat 27 de febrer, la cadena de supermercats Superama començava a Terrassa una guerra de preus abaixant el preu de les barres de pa de 4 a 45 pessetes. Jo en aquells moments ja feia temps que treballava al diari de Terrassa, és a dir, que la part de premsa ja la tenia coberta. Llavors vaig acabar els estudis, tu imagina't, un divendres. Doncs la meva mare, que és bastant espavilada, potser una mica més que jo fins i tot, em va comentar: m'he assabentat que estan a punt de posar en marxa una ràdio, ara tenen la televisió, no sé, per què no t'ho mires, aviam si pots entrar i després quan comenci la ràdio, si t'interessa més, doncs tu ja estàs allà. I jo, sí, tal qual. Vaig anar cap a la ràdio, vaig parlar amb el llavors director, amb el senyor Joan Rovira, vam començar i jo diria que hi ha un abans i un després quan hi ha el tema de Miguel Ángel Blanco, aquell cap de setmana tan espantós. Jo en aquell moment recordo que estava passant el cap de setmana fora, a la Costa Brava, i llavors recordo que va sonar el mòbil, agafo el telèfon i em diuen: Àfrica, mira, t'interessaria anar a cobrir la manifestació que es produirà aquesta tarda per l'alliberament de Miguel Ángel Blanco? No vaig dubtar, vaig dir, immediatament, no, si baixem cap allà. Llavors allò va ser el principi. Després d'aquell estiu ja vaig començar a presentar els informatius. Nosaltres tornem d'aquí a mitja hora amb més informació. Fins al moment, gràcies per la seva atenció i bona nit. I a partir d'aquí, doncs, el que ja sabeu, primer la tele, un programa de solidaritat, després un programa d'avis, després la ràdio, o sigui, ja va ser un no parar, o sigui, van ser 3 anys intensos, molt divertits. Hola, molt bona nit a totes les persones que en aquests moments estan connectant amb Televisió de Terrassa. Els saludem des de la seu de Convergència i Unió aquí a la nostra ciutat. Si jo he d'escollir de tots els programes que vaig fer allà, un,
ningú pensarà el programa que he de dir. I era la tertúlia que jo feia. Això ja va ser al final, no? O sigui, quan ja estava a punt de marxar, amb els avis. O sigui, allò va ser extraordinari. Perquè allà, o sigui, acostumada a estar absolutament encorsetada pel que em deien a la ràdio, el que em deien els polítics i tot, allà no hi havia cap problema, o sigui, allà tothom deia el que li sortia dels nassos i els primers ells, o sigui, cascaven contra els polítics, cascaven contra la gent del carrer, o sigui, cap problema. Llavors era un moment de relax, perquè ells ja s'ho feien tot, o sigui, ells començaven a criticar i jo no calia ni que tirés una miqueta de la llengua, ells ja feien. Demanar també que els agents municipals, si algun se'n veu pel carrer, no girin d'esquena davant aquestes infraccions, com diverses vegades... Recordo perfectament un dia que em va trucar la llavors a cap de programes al seu despatx i recordo que vaig seure allà i em va dir, mira, Àfrica, tal qual, amb aquestes paraules, mira, Àfrica, que hem decidit que igual que canviem els decorats, hem decidit canviar la presentadora. Esclar, em vaig petar de riure perquè dic, quina manera de dir-te a partir d'ara ja no presentaràs. Vaig riure i li vaig dir, home, hi ha d'altres maneres de comentar les coses, però em va fer gràcia, eh? Encara ara em fa gràcia. I com veuen, els monitors d'aquí, d'Aeròbic, de Vall Paradís, donen molta canya i molta Vinga, canya. Vinga, canya, som-hi, Àfrica! Una de les monitores, ella és Beatriz, de Concord Esports de la nostra ciutat. Beatriz, penses que aguantaran tot el mes? Sí, jo crec que sí. Si comparem l'etapa en la qual jo vaig estar a TVT i l'etapa d'ara, el que destacaria seria la qualitat, o sigui, la qualitat que teniu ara d'imatge, la trobo brutal. Ara fa poc veia un vídeo de la meva companya Laura Contreras amb l'Amanda Alonso i era espectacular. Aquell programa podria anar perfectament a una televisió pública com a TV3, o sigui, no tindria cap problema. Llavors sí, és clar, hi ha una diferència. El nivell dels professionals és el mateix, o sigui, jo crec que allà sempre hi ha hagut una bona cantera i bueno, i ho heu demostrat amb el temps, o sigui, perquè encara es manté i encara esteu allà, no? Doncs ho intentem. Estem aquí acompanyats del Guillem, que és el president de la Unió Sociocultural de Sords de Terrassa i està a punt d'ensenyar-me els punts bàsics per iniciar-me en el llenguatge de signes, en el llenguatge dels sords. Guillem, què me vas ensenyar, per empezar? Podríamos intentar un saludo para el canal de Terrassa. Entonces tú me lo enseñas y los dos al mismo tiempo saludamos a toda la gente que nos está viendo. ¿De acuerdo? Felices fiestas. Sería, ¿cómo se hace? Buenas fiestas. Mayor. Y ya está. Ja hem fet alguna cosa. Sí, senyor. Ole tu, Àfrica. Ets capaç de tot. La música d'ahir, la d'avui i la de sempre la trobaràs a Dalmau Discs. Més de 120 metres quadrats de música i complements al teu servei. Compactes, cassets, discs i vídeos musicals. Dalmau Discs, Rambla de Gara, 182. Soc Pilar Peiró, vaig entrar a la televisió de Terrassa l'any 96 i aleshores vaig començar fent producció de programes magazine. Actualment estic especialitzada en departaments de comunicació, porto la comunicació en el sentit global. Es calcula que cada alumne fa una despesa anual mitjana de 20.000 pessetes en llibres de text. Ara, i gràcies a una iniciativa legislativa popular proposada per la Confederació de Pares d'Alumnes, aquests llibres de l'ensenyament obligatori podien ser gratuïts. Jo visc a Olesa i llavors a Olesa venim sempre a Terrassa a fer les gestions. I un dia vaig passar per davant del carrer Galileu, que és on estava antigament la televisió, vaig entregar un currículum, mira, poso un cas, i de seguida em van trucar que si volia començar a col·laborar, dues hores, tres hores, i així vaig començar. Doncs vaig començar fent la producció d'un magazín que es feia a les tardes, que es deia Ara i Aquí, que presentava Thaís Trujillo. Jo venia pel matí, feia la producció, sovint per les tardes havíem d'estar connectades perquè per acabar de quadrar coses, i llavors vaig començar a ampliar l'horari per la tarda també, i al final ja vaig quedar-me jornada completa. Coses que la ciutat estigui. Hola, molt bona tarda des de l'estació del Nord. On és la Pili? Ah, calla, que està maquillada. 2000. Ara hi ha més de 30 comparses que estan enllestint els separatius, estan assajant la coreografia, posant a punt els instruments, i tothom està allà neguitós esperant que arribi el rei. Jo recordo molt divertit tot.
tant, no sé, especial d'eleccions, festa major, la cavalcada de Reis, tots aquests especials, eren cap de setmana, eren moltes hores, però era molt divertit. I allà on no s'arribava a nivell tècnic, es cobria amb la il·lusió de la gent i les ganes de fer coses. Diferents partits polítics i arribar al torn del PSC, el 77,3%. Hola, ens trobem al Centre Cultural de la Caixa de Terrassa, hores abans que comenci l'espectacle. Els dies que hi ha representació, l'auditori d'Alfons Vallhonrat es converteix en una avenida de tècnics de so, d'il·luminació i tramollistes. Doncs em va semblar molt original, perquè era un format que es feia en poc temps i era molt ràpid. Era tot muntat tal qual es gravava, no s'havia d'editar. I era molt divertit perquè primer permetia entrar als budells d'institucions o d'empreses que no entraves mai i contactava moltes amb les entitats i amb la gent. I llavors va passar un temps que era molt agraït perquè la gent es reconeixia i et deia, ah, vine a fer un reportatge de l'entitat que et presentaré, no, jo què sé, o entrar en, no sé, veure què feia un ebanista, el procés, o coses així que habitualment ni t'hi fixes i que acosta molt la gent del carrer a la televisió. Els tallers FUPARS, una obra social de Caixa de Terrassa. Jo em quedo amb la gent. Realment he passat després per moltes empreses i el feeling que hi havia aquí, el bon ambient que hi havia aquí, i la pinya que vam aconseguir amb els companys no l'he tornat a veure. No sé si coincidia, perquè això que et deia abans, que era la primera feina i vas amb totes les ganes del món. Jo m'aixecava al matí amb una il·lusió de començar a treballar, que ara no passa tant, però perquè et trobaves a gust i estaves content amb el que feies. La càmera que funciona. Aquella, molt bona nit a tothom. Estem ja emitint una emissió superpirata, superloca, superpassada de voltes, i acosteu-vos, acosteu-vos, perquè aquí tenim una gent super, super bèstia. Aquí teniu una exclusiva del programa. Un programa pilot realitzat pel Quico Misto que mai s'ha més. A tots ells, avui farem una superpassada perquè vosaltres, televisors, ho veieu. Com em dic jo? Sea vuestro nombre, hágase tu voluntad, así en Terrassa como en el cielo. I a darrere d'aquestes cortines, les parets estan buides. Necessitem, si aconseguim que no ens tallin aquesta història i cada dijous poder arribar aquí sense que se n'enteri ningú i seguint això, continuant sent esquaters, necessitem un pintor com tu. Ens comences a curar tot això. Jo et demanaré de coses, pinta'm i passa't molt, d'acord? Atenció, música italiana, música italiana. Molt important. Si demano música italiana, què vol dir? Què ha arribat? La pizza! Ha arribat la pizza! Doncs que entri la pizza! Tot un showman en Quico Misto. És capaç fins i tot de fer sortir una moto pizzera. De Master Pizza! Sí! Quina càmera és la que enfoca? Aquesta? A tu, a vosaltres, televisors, us agrada fer el burro? Sí, doncs a tots nosaltres ens agrada fer el burro i ens agrada sentir el bule-bule de fons perquè les rates les comencem a veure voltar ja per aquí. Bule-bule perquè ens n'anem. Adeu, fins la setmana que ve, televisors! Això ha estat Cal Terrassa i jo, Quico Misto, amb tota la gent que us dedica el soroll. Ja! Vinga, aquest super soroll! Hola, què tal? Soc el Quim Casas, jo soc actor i presentador. Que sapigueu que vaig començar a Terrassa, aquesta ciutat que estimo moltíssim, fa uns quants anys, concretament el 97, la televisió de Terrassa. Jo ara mateix em dedico també una mica a la televisió, a la ràdio, als mitjans. Ara mateix estic més a teatre i també fent classes i a través d'una productora audiovisual que es diu Blauter. Jo ja venia d'una altra televisió a Terrassa, perquè vaig arribar a Terrassa, concretament a TV20, i d'aquí va ser com una mica la plataforma d'entrada a la televisió gran de Terrassa, que era TVT, Televisió de Terrassa. Feia molta gràcia quan anava pel carrer, la gent em deia coses, no? Perquè vam iniciar, com ho he dit, un programa que es deia el No t'ho perdis, que era un magazín. Vam començar amb una caràtula, no? La caràtula d'entrada, que era una gravació... Bueno, érem tot l'equip a un autobús. Bueno, el que tenia moltes ganes és que fos una suma de càpsules petitetes que donessin informació i que cada programa diguessis, ai, mira, doncs he après una mica de decoració, he après una miqueta de plantes, no? Ostres, què li he de fer jo al ficus perquè se'm torna groc, perquè teníem preguntes molt curioses, se'm tornen grogues les fulles, què li he de posar, no?
hi havia experts, teníem col·laboradors molt bons. Que això de l'aspirina, que potser tots els nostres telespectadors es preguntaran, quan nosaltres ens prenem una aspirina, com actua? Vam fer una mena de magazín amb diferents plataformes, no? I el que fèiem era anar canviant d'un lloc a un altre, diferents sets, que dèiem, no? Sets de, el de decoració, el de plantes... I és veritat que això no es portava tant, eh? És veritat. Podem dir que vam innovar nosaltres al magazín? No ho sé, això és molt arriscat. Diguem-ho, doncs sí, diguem-ho. Sí, per dir-ho no passa res. El Xavier, que parlava de problemes amb cervicals, que em sembla que és un problema que també molta gent doncs, acusa. Eh? Bastante comú, sí. Molt bé, doncs anem amb compte. Hola, bona tarda. Em dic Jordi. I volia fer una pregunta sobre un tema d'unes vacunes d'encostipat. Doncs aquest any doncs, ja tinc... Sembla que no és aquesta la trucada. No t'ho pareix, ens van passar moltes coses. Des de, per exemple, que t'estàs parlant... Sí, ara m'estic recordant que em va caure el micro directament i això no em va passar un cop, no, diverses vegades. Però no sé si la pinça o alguna cosa no acaba de funcionar. I quina és la meva teoria? Doncs explicar les coses. Dic, mira, tu, ho sento, m'ha caigut el micro. L'agafes i te'l tornes a posar, no? Centre Sant Martí, aquí al carrer Roca i Roca, número 140, recordar que tenen infinitud... Infinitud? Caram, quina paraulota. Tractaments per poder... I des de la televisió ens van demanar, escolta'm, per què no ens involucrem dintre de la ciutat d'una altra manera, no? I el que vam fer és fer com una mena de polireportatges on se seguien fent consells, el mateix que fèiem al programa, però ho fèiem directament en botigues de, i empreses de Terrassa. I ho fèiem en directe, fos el que fos. Ho entenc, però... Ja veieu que abans lligava amb els presentadors. Doncs molt bé, molt bé. Hem començat... Ens van demanar un especial rebella. I la veritat és que va ser un repte, perquè jo la veritat no havia fet mai una cosa així. Llavors ens va tocar l'edició i bueno, això, el portar aquest programa a terme, amb la qual cosa s'ha de coordinar moltes coses. Però em feia molta il·lusió, perquè com que una cosa així no ho havia fet mai, doncs vaig pensar, tu, tirem-nos a la moto i a veure què passa. Evidentment no teníem molts recursos, perquè no hi havia diners, però bueno, ho vam arreglar. Potser no hi havia un sopar, però sí que hi havia una mica de cava. Les copes potser no eren massa... Però bueno, tampoc es veia molt, no? I amb pocs recursos fèiem grans efectes. Tenim aquí tres parelles i algun petit accident que passa en una nit màgica, ja se sap, ja se sap. És la nit de Sant Joan. Aquesta nit acabarem accidentats. A vosaltres us agrada la màgia? O sigui que guardes un bon record perquè hi havia molt bon ambient. Aquest seria el resum, no? I ara, poseu-vos drets, perquè el Miquel Pujadó interpretarà l'himne de la ciutat de Terrassa. A Terrassa hi ha una plaça tendra, ximple i decadent, una plaça amb força traça per a pilotar la gent. Estratègica se'ns planta al vell mig d'un cau d'humans i amb enèrgica carpanta va cruspint-se els vianants. Quan el vespre estén els braços i el rei sol se l'endú al vent, centenars de culs i braços omplen bancs i paviment i una boira de paraules i fumera vegetal es guarneix de nou les aules de l'escola campanera de l'asfalt. I fins aquí les notícies de Terrassa d'aquest dimecres 14 de gener. Tornem amb més informació d'aquí a 3 quarts d'hora. Gràcies per la seva atenció i bona tarda. Fins la setmana que ve. Per molts anys, i continueu així, que ho feu de collons. Per molts anys. Per molts anys que en el Terrassa, que dureu 30 anys més. Moltes felicitats, que en feu molts, molts més. I fins una altra. Ei, Terrassa, Canal Terrassa, per molts anys. Continueu fent aquesta bona feina a la nostra ciutat. Per molts anys. Felicitats. Per molts anys. Moltes felicitats. Pues molta felicitat per l'aniversari. Moltes felicitats, Canal Terrassa, pels vostres 30 anys. I us felicito per la tasca que feu dia a dia. Moltes felicitats a Canal Terrassa i a la ràdio, perquè seguiu així, que ho esteu fent molt bé. Moltes felicitats, Canal Terrassa, per aquests 30 anys. Moltes felicitats per aquests 30 anys fets i que d'aquí en endavant doncs, us continuïm amb la mateixa empenta que teniu fins ara.